Avinguda Paral·lel. En aquest carril bici considerem que realment és una altra línia negra, és un punt mort, perquè en aquest carril bici, en aquesta avinguda, des de les noves obres, han hagut força accidents i lamentablement hi ha hagut morts amb aquest carril bici. No? Un dels motius principals pels quals genera tant de conflicte és precisament perquè aquest carril bici no contempla girs que connectin amb els carrers colindants i realment la bicicleta no té cap altra opció que buscar-se la vida, ja sigui o el refugi de vianants que s'han d'esperar aquí al mig o intentant negociar un trosset dels pocs centímetres que hi ha de carril bici. No? D'aquesta forma el que genera és tota una inseguretat per l'usuari que malauradament hem hagut de lamentar en moltes víctimes, no? I en algun cas amb una víctima mortal.